Benvinguts a Junts per la Dana. És un joc on Phineas i Cristina desitjaran el poble per la catàstrofe que ha deixat la Dana. El joc està dissenyat per a ser entretingut i dinàmic. Els jugadors netegen el fang i l'aigua de les cases que han sigut afectades per la catàstrofe. Un dels aspectes més divertits del videojoc és que a mesura que passen de nivell, tant Phineas com Cristina poden anar adquirint distints objectes com pales, eines, distintes coses, i fa l'aventura més emocionant. Aquesta experiència de joc no només es basa en netejar les cases, el temps també és un factor important, ja que les cases poden tornar a ser inundades i cal netejar les cases en el temps més curt possible. Cada casa que els jugadors netegen forma part d'un mapa més gran de la ciutat afectada. Els personatges apareixen per ajudar-nos i oferir-nos recompenses. Quan els jugadors netegen una casa, poden descobrir detalls sobre els habitants i la història de la seva família, la qual cosa afegeix un toc emocionant al joc. Els creadors de Junts per la Dana, que som nosaltres, volien que el joc fora més que un simple joc de neteja. Volien que els jugadors es sentien part de la comunitat ajudant a restaurar el que la Dana va destruir. Amb la combinació d'humor, creativitat i un disseny de nivell espectacular, els jugadors es trobaran davant d'un repte constant. A mesura que el joc avança, el nivell de dificultat incrementa, amb noves cases per netejar i més obstacles per superar, mantenint l'emoció de diversitat de tot moment. Junts per la Dana és una aventura dinàmica on els jugadors ajudaran a Phineas i a Cristina a netejar cases afectades per la Dana, desbloquejant noves eines, superant reptes i vivint una experiència emocionant i molt divertida. Amb gràfics colorits, mecàniques innovadores i una història apassionant, aquest joc farà que cada jugador se senta com un heroi. Esteu llistos per a començar la missió?